Mateu José. Vostè quin cognom? Va, l'altre I. L'altre I. Ahí, muy bien. Ole. San Valentín. Muy bien. Bon dia. Bon dia. Estava algo més jove, però no feu cas d'això, que us passa que tot i tot. 371. Molt bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots. I que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Estem bé? Bon dia. Sí, primer? Ahí vam 493. Ahí va. Mil gràcies. Adéu. I tocar, com tardar? Este que és el meu. Mira. Seguríssim, Partit Popular. Ja lo tenim.